ha anat creixent exponencialment. Una escola familiar, rural, formada per un claustre implicat i generós i amb un marcat caràcter innovador i obert al món. I l'AMPA, des de la nostra humil posició, contribuïm a embellir i a donar color a la nostra escola. Construïm sinergies entre alumnes, mestres, pares i mares per a fomentar les habilitats creatives dels alumnes, com per exemple amb els murals que any rere any anem pintant. Esperem que els nostres fills i filles expliquin als nostres nets i besnets aquestes batalletes, les seves batalletes, plenes de records i de color. Jo crec que el que necessitem és escoles i educació de qualitat. És igual com siguin, però que siguin de qualitat i que facin una bona educació. Al final, doncs, jo treballo en un hospital concertat que és un dels 5 millors d'Europa i no passa res. Per tant, l'important és la qualitat, no? Per Bràfim, tenir una escola representa ser la columna vertebral de lo que és el desenvolupament del poble. Una escola, per nosaltres, és el futur com a poble i l'esdevenir proper de tots els habitants del poble en tots els sentits. Per mi és un orgull molt profund perquè jo, com a exalumne també d'aquesta escola, els sentiments els he tingut a flor de pell, principalment també per formar part d'aquesta escola durant la trajectòria, durant la meva infància, que són els moments més destacats d'una persona en general, que són els de la infantesa. L'Ajuntament, des d'aquests 2 últims anys, dona tot el suport a nivell de manteniment, a nivell d'inversions, per mirar de millorar les instal·lacions i s'han de millorar perquè per l'esdevenir, com deia inicialment, d'un poble és tenir estructura i tindre xarxa. En aquest aniversari és un gran goig poder ser la directora d'aquesta escola. Poder treballar en aquesta escola ha sigut poder complir els meus desitjos de ser mestre. I és una gran satisfacció personal veure com els nens entren a P3 i surten a 6è de primària amb un bagatge cultural, personal i una maduresa que es fa forjant curs rere curs. Es pot dir que preparant aquest acte des dels 20 anys que soc aquí l'hem estat preparant, perquè mica en mica, al principi, vaig anar buscant la història de l'escola, d'aquesta escola, la història de l'edifici, i vaig anar fent de mica en mica amb els anys, recollint fotografies, tot ja pensant que un dia que vingués, el dia que marxés d'aquesta escola, el dia que em jubilés o a prop de la jubilació, pogués ja fer un acte com a cloenda de la meva tasca professional i fer-li una festa en aquesta escola. Ha estat una etapa molt feliç i profitosa per molts alumnes i m'atreviria a dir que potser per molts d'ells la més feliç de la seva vida. I com sempre, cal cercar la principal culpable d'aquestes coses. Estic segura que l'escola rural té un gran futur, sempre que no oblidem el que hem fet, el que estem fent i el que farem, portant com a bandera el compromís de lluitar i conservar i, si pot ser, millorar la nostra estimada escola.